L'any passat va ser l'inici del projecte 10 Sentits. 10 Sentits és una mica un projecte de 10 enòlegs que vam decidir buscar dins de la filosofia i un decàleg que tenim fet, potenciar certes coses que probablement a nivells de bodega comercial estàndard poder no hi ha tants interessos, i nosaltres hem volgut això, experimentar, veure què pot donar varietats com aquesta, que només n'hi ha 5 hectàrees a tot Catalunya. Ja estem aquí. Aquest senyor és molt important pel tema del sumoll, perquè és l'únic sumoll blanc que coneixem fins al moment, no? Només en queden 5 hectàrees a tot Catalunya i ell en té una bona part. I els vins què tal són, bons, els que fan d'això? Prou, diferents almenys. Molt bé. Senyors, hem arribat. Això, mireu. Com és possible que hi hagi aquesta vinya de sumoll blanc aquí? Bueno, ja fa uns 55-60 anys, un senyor que no era nostre en aquell temps ho va voler fer aquest experiment. Però aquí, clar, estem davant d'una varietat que només té en comú molt sumoll el nom, perquè realment genèticament no té res a veure. Van agafar el mateix nom a la seva època, es diuen així, però més que germans serien cosins, com si diguéssim. Si el sumoll negre és desconegut, el sumoll blanc és el gran desconegut. El que sí està clar és que per fer aquest camí i per engrescar la gent es té que demostrar que d'allò pot sortir qualitat. Aquí és on es vinifica el raïm 10 Sentits. El raïm de sumoll blanc es vinifica aquí. Quan tenim el raïm aquí, diem, què hem de fer? No el podem deixar aquí, vam fer una casa. Una caseta pel raïm. Per no tenir-la fora. Li vam fer una casa. Molt bé. La casa és una càmera frigorífica. Ah, mira. I d'aquí cap a la premsa. I cap a baix, doncs. Cap a baix. La premsa és això, la premsa és de jugat, són 800 litres de bombo. La idea bàsica era la neutralitat, és a dir, permetre l'expressió del que és el raïm. El que no anirem és a fer un sumoll 100% blanc, varietat que no... I llavors l'ego de l'enòleg que passi pel davant amb protocols, amb llevats, amb formes de fer les coses que donen coses concretes més enllà de la varietat. Això, com tu has dit, aviam, el projecte aquest 10 Sentits una mica tot és això, és experimentar, és veure, és disfrutar fent totes aquestes coses i veient què hi ha, i veient potencialitat. Aquest any poder no fem res de sumoll, però poder d'aquí 3 anys decidim que... Jo el que m'estic donant compte, Vintateu, que Sentits no només són 10, sinó que a més té les dues grans significats, és a dir, sentits des del punt de vista de la percepció, però sentits també des del punt de vista del seny. És això, la nostra tasca té molts més rerefons que no només vendre's aquest vi. És si podem fer que aquella vinya no s'arrenqui, si podem fer que aquell pagès s'ho repensi i mantingui aquest patrimoni, que ho mantingui. I la il·lusió per fer-ho. I aquí teniu, 10 sentits. Encara no està aprovada, però estem en ello. Anem a cas. A veure, l'ampolla diferent, la càpsula no és de les típiques, sinó que... És una protecció. Estem parlant d'un vi que és blanc, és a dir, que poder no està pensat per tenir-ho massa temps. Però és un vi que també ha anat canviant en aquesta època. Té una part, suposo degut també a la acidesa alta, a la criança amb lies, té un procés d'una mica de tancat, no de reducció, però sí de tancament. Algun periodista de Madrid en diria carrasca i hojarasca. Això a mi em fa olor de patum. Sí, pólvora una mica. Té des dels... Sí, però quan s'ha acabat? Torrat. Sí, acabada. Cremat, no? Així ha de ser més explosiu. Més explosiu. Com pinya, però pinya de... Pum, així, tanc. Sí, no? Cap a la pell de taronja. Almibarada. Pell de taronja també. Impressionant. Saps a mi que em recorda la pinya aquesta primera, ara que l'airejo canvia, no? Però aquest primer que ha vingut de pinya me recorda la meva infantesa, jo anava al Paraguai, al Paraguai hi ha molta pinya, no? Hi ha unes molt petitetes, sí, molt petitetes, són molt dolces. Has vist la capacitat que tenen els vins de transportar-te fins i tot als records de la infantesa?